Bueno, és una problemàtica i una actuació que fa anys que es preveia, però és veritat que ara, des del desconfinament, la gent que ha pujat a la Mussara i que puja en aquests espais naturals del Parc Natural de les Muntanyes de Prades, cada cop és més i, per tant, el que vam demanar va ser a finals d'octubre que la Diputació, que és el propietari de la carretera, que fes alguna actuació, encara que fos provisional, perquè com deia, des de l'any 2013 hi ha un projecte redactat per tancar l'accés i fer un girador, però com que sabíem que per actuar-hi de manera immediata aquest projecte no era de fàcil execució perquè requereix unes cessions de terreny, el que demanàvem a la Diputació, ja et dic, a finals d'octubre, era que es tanqués de manera provisional l'accés al poble de la Mussara i així s'ha fet ara, abans de Setmana Santa, s'ha tancat l'accés. Josep, com deies fa anys que fèieu aquesta petició, que reclamàveu això, si no m'equivoco, ho heu tornat a demanar ara pel canvi de govern de la Diputació. Ha sigut una bona oportunitat per insistir una mica més en el tema, no? Sí, de fet, el projecte està redactat, si no recordo malament, des de l'any 2013, per tant, ja fa 8 anys que existeix aquest projecte. I el que vam fer és, amb les trobades que amb el canvi de govern de la Diputació vam iniciar, doncs, el juliol del 2019, el que vam fer és treure el projecte del calaix i tornar-lo a presentar a la presidenta amb diverses actuacions que creiem que s'han d'anar fent a la Mussara i també al municipi de Vilaplana. Doncs una de les actuacions que vam portar i que vam demanar que es fes el possible per tirar-lo endavant era aquesta actuació de tornar a tirar endavant el tema del projecte del girador a l'alçada del refugi i, per tant, tallar l'accés al poble de la Mossana. Com comentaves, a finals d'octubre, des de l'Ajuntament vau enviar una carta a la presidenta de la Diputació i també al delegat dels serveis d'assistència al territori, sol·licitant aquest tancament de l'accés de forma urgent a l'alçada del refugi de la Mussara de manera provisional i també la seva corresponent senyalització. A quina va ser la seva resposta? Us van respondre ràpid? Com va ser tot el procés, tot plegat? Doncs sí, la veritat és que ens va respondre, de fet, diria de manera immediata, perquè la carta la vam enviar a finals d'octubre, com dèiem, i recordo que era el mateix dia a la nit que nosaltres la vam enviar a 8:15 del vespre, doncs a 11:15 de la nit, que més recordo perquè quan et truquen a 11:15 de la nit a vegades t'espantes una mica quan tens el mòbil, i era el diputat delegat dels serveis d'assistència al territori que em trucava i vam comentar ja el tema. Vam anar fent reunions per parlar sobre aquesta problemàtica i ja et dic, ara, mesos abans de Setmana Santa, hem anat detallant quines actuacions de manera provisional es podien fer. Ens van presentar diverses propostes des de carreteres de la Diputació i al final hem optat per aquesta solució, que com diem és provisional, a l'espera de poder desenvolupar el que preveia el projecte, però que almenys ja ens permet tenir tallat l'accés de vehicles al poble de la Mussara. Josep, què és exactament el que es demana en aquesta petició? El que demanàvem directament a la carta a la presidenta i el diputat delegat era que degut a la problemàtica i a la necessitat de preservar els espais i evitar la massificació, era que es donés una solució provisional i que es treballés per dur a terme el projecte definitiu, que és el que comentàvem de l'any 2013. És un projecte que contempla un girador just al mig de la carretera, en el punt en què quedarà tallat l'accés al refugi. I, per tant, el que demanàvem era això. El que és veritat és que aquest projecte ja sabem que el girador que es preveu està en terrenys que són propietat de la Generalitat i, per tant, requereixen unes cessions que a nivell administratiu doncs, no són fàcils d'aconseguir, més que res pel tema de terminis i tot això. I, per tant, el que demanàvem és això. Una, que es fes algun tancament de manera provisional, que es fes de manera immediata, que això és el que s'ha fet, i d'altra banda, que seguíssim treballant per tal de poder fer aquest projecte definitiu amb la solució definitiva, que és la rotonda aquesta al mig de la carretera, una tanca que és giratòria, que en el moment en què hi hagi alguna actuació a la Mussara o que els serveis d'emergències hi hagin d'accedir i puguin accedir, i l'acondicionament de l'aparcament del refugi. Quin és el següent pas que heu de fer des de l'Ajuntament o només us queda esperar i quan veieu viable o quan creieu que es durà a terme finalment aquest girador que comentes? Sí, doncs a nivell de terminis ens comentaven des de la Diputació que hi pot haver perfectament un any de tràmits burocràtics per fer les sessions. De fet, ja n'hem estat parlant amb Boscos de la Generalitat i amb la Diputació, òbviament,
i el que hem de fer és acabar de concretar tot el tema de la regulació, de les sessions i de les necessitats que tenim també en l'espai del refugi, concretar exactament quin espai necessitem i com necessitem, perquè és evident que el fet de tancar l'accés a l'alçada del refugi no vol dir que ja ens fugi menys gent. Sí que és veritat que aquesta gent ja no arriba al que és l'antipoble de la Mussara i, per tant, es queda més endavant, però tenim una problemàtica que s'ha evidenciat durant aquesta Setmana Santa, que és que puja molta gent a la muntanya i que tenim el bosc a tot arreu, no només aquí a Vilaplana. Tenim el bosc ple de vehicles i de cotxes i, per tant, és veritat que hem de treballar en un sentit més ampli que ens permeti regular tot l'accés de vehicles i persones al medi natural. Et volia preguntar, perquè el tancament aquest el vau fer fa una setmana, com ha anat des de llavors? M'explicaves ara, a Josep, que a la Setmana Santa molta gent. No sé si ara, amb les noves restriccions d'un altre cop, el nou confinament comarcal, potser no s'ha notat tant des del tancament, o com ha anat? Sí, és difícil valorar-ho perquè la Setmana Santa, i més la Setmana Santa que hem tingut enguany, és de difícil valoració perquè és un boom de gent molt, molt més que en època estival, perquè es concentren 3 o 4 dies i, a més, amb les circumstàncies actuals que la gent feia temps que no disposava de vacances i, a més, que pogués sortir de casa per les mesures del Procicat. Per tant, ha sigut una Setmana Santa que hi ha hagut molta gent, però és que hi ha hagut molta gent, parlant-ho amb companys d'altres pobles, hi ha hagut molta gent a tot arreu, hi ha hagut molta gent a Cambrils, hi ha hagut molta gent a l'Arbolí, a tots els pobles de les muntanyes, i, per tant, és difícil valorar-ho. És veritat que a nivell del que és el poble de la Mussara, nosaltres estem molt contents de poder pujar a la Mussara, gaudir d'aquesta tranquil·litat que hi ha ara sense vehicles i, per tant, com comentava, l'important ara és regular tot el que fa referència a l'accés de vehicles i de gent al que és ja a la muntanya que tenim en el nostre territori. O sigui, el problema realment, Josep, són els vehicles perquè la gent té cura del medi, perquè això és una altra problemàtica que també ens trobem. Al final, una cosa són les aglomeracions i l'altra també és el que la gent pugui cuidar aquest medi natural. Sí, la gent, jo crec que hi ha un 90-95% de gent que és cívica, que és neta, que s'emporta les deixalles i després hi ha un 5% o un percentatge més reduït, però aquests són els que realment es veuen, perquè són els que et deixen la brossa, són incívics i, per tant, ens deixen les deixalles al terme. I aquesta gent, doncs, possiblement és difícil d'evitar-la, però és veritat que si tu redueixes l'accés d'aquestes persones, també reduiràs en part una part d'aquesta gent que és incívica i, per tant, també contribuirem a millorar el tema. És veritat que sempre hi haurà una part de gent incívica que, d'una manera o altra, accedirà, ja sigui a les muntanyes o ja sigui als pobles, i que, per tant, el que hem de fer és conscienciar la gent per tal d'evitar aquestes problemàtiques, també. Important aquesta conscienciació de la gent que tingui cura del medi ambient, perquè és que si no al final se'ns acabarà fer totes aquestes coses, començaran a fer prohibicions i acabarem sense poder fer res. Josep, aprofitant que et tenim per aquí, preguntar-te per la pandèmia, com esteu vivint la pandèmia des de Vilaplana? Fa ja un any i pico, fa un any estàvem confinats, fa un any i pico que va esclatar aquesta pandèmia, preguntar-te una mica com ho esteu vivint tot des del vostre municipi. Bé, doncs, a nivell de casos hem de dir que nosaltres estem prou bé, estem molt bé, no tenim casos detectats i que el ritme de vacunació també ens permet veure una llum a final del túnel, que ahir miràvem dades i ja hi ha gairebé una 70 de persones vacunades i ara amb l'arribada de les vacunes de Janssen sembla que la població d'entre 60 i 70 anys podrà, o fins a 80, podrà augmentar el ritme de vacunació. Per tant, això és una esperança que tots tenim, que a nivell general la pandèmia tampoc no ens ha afectat molt greument, tot i les dificultats que ha comportat, tenint en compte que també tenim establiments, restaurants, i que han estat una bona part de l'any tancats i que, per tant, necessiten poder ja reprendre l'activitat amb pràctica normalitat o poder començar a augmentar purament. I esperem que, a mesura, com deia, que es vagin posant les vacunes i que el tema anem superant aquesta suposada quarta onada, ja doncs puguem anar reprenent, en vista l'estiu, una certa normalitat i poder tornar a fer vida normal o el més similar a la vida normal. Com preveieu l'estiu en qüestió de turisme? Bé, doncs jo crec que a nivell de turisme hi ha tot el que fa a les excursions de muntanya i tot això. Ja estàvem, abans de pandèmia, fins i tot ja pujava molta gent i
creiem que això seguirà igual perquè segurament a l'estiu ja tindrem unes condicions per poder sortir de la comarca i segurament en tot l'àmbit de la comunitat de Catalunya i segurament també a nivell d'estat espanyol, igual que l'any passat. I per tant, creiem que pujarà, que vindrà molta gent i la qüestió és doncs, anar regulant també en els espais, com dèiem abans, naturals, a les Tosques, que hi ha molta gent que puja des de Vilaplana i tenir més o menys controlat aquesta arribada de gent que ve a fer les excursions per aquí al terme i que els restaurants ja puguin obrir, com dèiem, totes les condicions i mesures de seguretat, però que puguin ja fer una vida més normal i esperar que ja sigui un estiu ja que pugui començar a agafar certa normalitat. Al final, tot recau en que vosaltres durant tot l'any heu estat fent, bueno, treballant molt perquè no hi hagi virus, perquè no hi hagi tants casos de pandèmia i tal, i que no voleu que l'estiu la gent arribi i sigui allò una jauja i aquí que tothom pugui fer via lliure i que trenqui una mica amb l'harmonia que teniu des del municipi. Josep Vigorra, alcalde de Vilaplana, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a la plaça i haver-nos traslladat aquesta problemàtica amb la que us trobeu del poble abandonat de la Mussara i moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres i fins una altra. Fins la propera. Gràcies.